La malaltia pulmonar obstructiva crònica és una patologia que afecta milers de catalans. Les persones que la pateixen experimenten una dificultat per respirar, que augmenta progressivament, podent fins i tot amenaçar la vida. El principal desencadenant a casa nostra és el tabaquisme. El 25% dels fumadors desenvolupen l'EMPOC. L'exposició continuada dels pulmons al fum del tabac produeix un estat d'inflamació crònica que danya mica en mica el teixit encarregat de respiració, els alvèols. La malaltia s'instaura progressivament, de manera lenta però sense donar cap pas enrere. Tant és així que els símptomes no apareixen fins que els pulmons estan molt afectats, dificultant molt el diagnòstic precoç. En el següent vídeo exposem el cas d'una dona fumadora a qui fa pocs mesos li han diagnosticat la malaltia. Acudeix al seu farmacèutic ja que es troba perduda a l'hora de fer servir la medicació. La pacient comenta que tot i utilitzar un inhalador, cada cop li és més difícil respirar. Al treure la recepta, el farmacèutic li comenta que el metge li ha prescrit un altre inhalador per la malaltia. A partir d'ara, doncs, la pacient necessitarà dos fàrmacs per tractar la seva patologia. Primer, el farmacèutic decideix realitzar-li una determinació de FEPU, que permet orientar l'estat de la pacient. El FEPU és una eina tant de diagnòstic com de seguiment de l'EMPOC i expressa el volum d'aire màxim que pot expirar el pacient en un segon. Per tant, el FEPU ens marca el grau d'obstrucció pulmonar que presenta el pacient. Un valor inferior al 80% del teòric es considera diagnòstic tampoc. Posteriorment, el farmacèutic es disposa a educar la pacient en l'ús dels inhaladors, una medicació complexa que requereix d'una adequada tècnica per evitar el seu fracàs terapèutic. Una vegada el farmacèutic comprova que la pacient té una FEPU baixa, li demana que realitzi la inhalació amb l'inhalador Airfusal Fospiro, que ja portava pautat. La pacient així doncs obre la part de dalt del dispositiu, expira tot l'aire sense tenir l'inhalador a la boca i, seguidament, es col·loca l'inhalador i inspira. Un cop acabada la demostració, el farmacèutic li comenta que es deixa un pas molt important. Abans de cada administració ha de carregar l'inhalador, obrint la part de dalt fins a sentir un clic i tornant-la a tancar fins a sentir un altre clic. També li comenta que abans de fer servir l'inhalador per primer cop ha d'arrencar les pestanyes platejades i repetir aquest procediment després de cada administració. L'altre dispositiu prescrit pel metge és el Respimat. El primer que cal fer en aquest cas és carregar el cartutx, obrint la part de sota l'inhalador i col·locant el cartutx amb una mica de força. Aquest només s'ha de carregar el primer cop que s'utilitza. Per l'utilització diària de l'inhalador cal carregar la dosis fent mitja volta a la part inferior, llavors obrir la part de dalt de l'inhalador i pulsar el botó. El farmacèutic li explica que també té un comptador de dosis. El farmacèutic li remarca que en aquest cas cal una inhalació més lenta, però que en ambdós casos cal intentar retenir la inspiració uns 2 segons i expirar lentament. Finalment, li recorda que la correcta realització d'aquesta tècnica és essencial perquè el fàrmac arribi al seu lloc d'acció. En acabat, el farmacèutic entrega un tríptic informatiu que conté respostes a moltes de les preguntes que la pacient es pot fer. En ell, la pacient pot trobar mesures per frenar l'avenç de la malaltia, com deixar de fumar o realitzar exercici moderat, mesures per evitar empitjoraments, com apuntar-se a campanyes de vacunació contra la grip, o què fer quan pateix un atac agut. Finalment, la pacient marxa de la consulta amb la correcta educació, transmesa oralment però també per escrit, per poder gestionar la seva malaltia que, tot i que l'acompanyarà per sempre, pot arribar a controlar-la i així millorar la seva qualitat de vida.